Dissabte al matí a primera hora l'aparcament per accedir al pantà de Vallfornès, a Cànoves i Samalús, comença a omplir-se. Des de principi d'aquest any els visitants han de pagar 3 euros per poder-hi deixar el cotxe tot el dia. La mesura la va prendre el consistori després d'estudiar l'agressió que suposava pel terreny, la gran afluència de vehicles que hi accedia cada cap de setmana. Però sembla bé això d'haver de pagar per accedir a la muntanya? Si és per el manteniment, perquè m'imagino que serà per netejar, perquè no quedi tot brut i això, jo crec que 3 euros al dia tampoc és massa. Poso que és un control, no? Però... Está bien. Está bien, sí. Yo sé que hay mucha masificación y me imagino que lo hacen para limitar un poco el acceso de los coches. Pero quizá hay gente que venimos a entrenar o que venimos a echar un rato solamente, un par de horas, 3 horas. Y bueno, la verdad que a mí personalmente por venir al monte me sabe mal pagar. Sí que potser és una manera de regular la quantitat de gent que ve, però no em sembla bé en el sentit de que és un espai lliure i no ho sé, és un parc natural i... pagues 3 euros tant si vas fins aquí al pantano com si vas a fer l'excursió tot el dia. Una part dels visitants que arriben a l'aparcament ho fa per anar al castanyer gros de Can Cuc. En els propers mesos també podrien haver de pagar per accedir-hi. El propietari del terreny vol implantar una taxa de 2 euros per poder protegir l'arbre, però no a tothom li sembla bé. Pitjor encara, no s'ha de... això mai de la vida. Això és un territori que és de tots, i al final es tindrà que pagar per estar a casa teva, no? És molt trist. Que és que al final acabarem pagant per tot i això serà més un parc d'atraccions, com aquell qui diu, que una zona natural. Cada any visiten el Castanyer Gros unes 18.000 persones.